Jo tinc entès que, no sé si l'any passat o fa un temps, teniu una cançó de vestuari curiosa, que era aquesta. Ai, no me la pot posar, la cançoneta que tenien així de... Era aquesta. Aquesta anima molt, eh? Amb aquesta van guanyar la Champions i tot. Però en la selecció no, eh? No. Aquesta era amb el Barça. Està molt bé. Però què passa enguany que escoltau temes diversos, amb Bruno Mars, amb Bad Bunny, no acabau de trobar? No. Ni tan sols el darrer disc d'en Bad Bunny li acabau de trobar. N'hi ha qualcunes que m'agrada, però encara no d'aquesta dir, és aquesta. I de nosaltres se volen fer una proposta. A veure. A menys si la pots imposar en el vestuari del Barça. Aina. Una animada. Això és Antoni Font. Sí. Que és el mallorquí, però, veuràs, hi ha un moment que t'anirà molt bé per les sueques, les noruegues, les polaques, que hi ha, o n'hi ha, bé, una. Estera, molt espanyat. Posa'm el moment, Aina Jagla. Ja te l'he posat? Oh, yeah! Vale. Ja. I ara me la lleves, ara que m'he animat. Oh, yeah, ho pot cantar. Vale. La teva millor companya de Barcelona, de Manresa, de Sevilla, de Noruega, la polaca, tots sabran dir oh, yeah. Vale. Llavors, broma, que faré un vídeo amb tot el meu equip que diguin oh, yeah. Segur, eh? Que broma. Promesa. Promesa. Espero que sigui més formal, que el Don... Espero que vagi a criticar el Don. El Don mos va prometre que amb fer un gol faria pim, pam, llum i encara l'esperam. No ho ha fet? Mira que ara pot fer pim, pam, llum, perquè ell sempre fa així. Claro. Per tant, jo li tenc aquí, Jo li tenc aquí guardada en aquest un dia que torni. Et Don, aquí te la tenc guardada. Jo si guany la Champions enguany, faré un vídeo fent això. És que enguany guanyareu la Champions? Home, molt difícil, però espero que sí. Esperem que sí. Què passa? Com estàs? Jo crec que sí. Bé, això és Àngel Aguiló. Ho sé. Ho saps, perquè fan del programa, està molt bé. M'agradaria saber què diuen les teves companyes catalanes quan veuen el programa, que te deuen dir... Jo no ho sàpiga. Ara, és que no entenc res, la veritat. Parleu superraro. Ja t'he dit una cosa, que tu no ets conscient, jo crec que és la primera vegada que seré seriós en aquest programa, però la generació d'aquesta, tu quan siguis gran diràs cago en dena, varen canviar el futbol. Sí, aquestes dones són referents. Aquesta és el referent del meu fill que és en Guillem. I del meu, clar. Que és porter. Sí, te té com a referent, han d'anar un poc alerta, perquè en Guillem està un poc sonat, tu també estàs un poc sonada, però té en aquesta com a referent a la porteria, sobretot d'una cosa, de personalitat, de valentia i de la manera que té en el camp de comandar i d'assumir les errades quan arriben. Que això és molt important. Un aplaudiment per mi. Sí. És que jo crec que la portera comanda i a la vegada està una mica boiata. Jo crec que tenen les dues coses. Perquè estar molt de temps tota sola, no sé què... Molt de temps per pensar. Molt de temps per pensar. Com dius, sobretot si falles... Home, clar. Tens molt de temps de pensar en allò i, bueno, no és fàcil. Tens molta responsabilitat, de torna, vinga, no t'enfonsis, vinga, que en ve un altre, però a la vegada anima l'equip des d'allà davant. I avui en dia els infants poden tenir dones referents en el món del futbol. Saps qui és la meva dona referent? Què és? Nolga Carmona. Sí, però jo no som porter d'èlit perquè no vaig voler, igual que ella. Realment per petit detall, com ella, que no va guanyar la Supercopa per petit detall. Tu te pots creure, Nolga Carmona, que perden 5-0 la final de la Supercopa. Tu quan sents això, no se te tanca el puny de dir, com que heu perdut per petit detall si vos n'han fet 5? Digue-li qualque cosa, Nolga. Sí, a mi ja m'ho volem amb ella. I sempre que després aconseguís en selecció li dic algo. En plan, no... Un poquito de por favor. En plan, que son 5. Una però manera com... havien perdut per petits detalls. Per petits detalls, igual que jo no vaig arribar a ser professional per petit detall. Nolga és el meu referent, Nequeta és el meu. Però bé, la qüestió, ja he vengut aquí a contar coses de tu. Espero que sortiguem amb mi. Però a mi m'han contat moltes coses de tu. Nequeta va jugar una temporada cedida en el Sevilla. I a mi m'agradaria que mos contassis què te va passar, que a mi m'han contat que te'n va passar una de grossa quan cercaves pis a Sevilla, que hi havia un pis que t'agradava molt i que no el te varen voler llogar. Això, vaig anar a alquilar un pis i clar, jo li deia que jo, en plan, del Sevilla, que necessitava... Vares dir, això fa bo, així me'l llogarà. No, perquè damunt, en plan, me varen cridar i ja tenia que anar i no tenia quasi temps de... Fa 2 o 3 dies vaig anar a Sevilla.
cercava un pis i era en plan, necesito ya un pis. Y que juego en Sevilla, tal, necesito ya el piso, tal, no sé qué, y... No, somos del Betis, a jugar de Sevilla, no sé... T'imagines? Està molt locos. La gent està molt I sonada. vaig tenir que anar a un pis, en plan, com a un barri, que era un poc... Complicat i difícil. complicat. A Triana? Sortia... No, era a Mate, i era com a un barri que me'n recordo una vegada que va venir la meva padrina i el meu padrí, i sortíem, i hi havia com un mercadillo que posava bragas usadas, €1, no sé què. Però la meva padrina va dir, no torn. Va dir, no torn més a ponerte, no sé què. Tu te'n recordes que no havia l'amo d'aquell pis, o no? No, No, no te'n recordes? No. Bé, però espera, que No mos mires pinxin, per Sánchez favor. Pizjuán. Espera. Benito Villamarín. Això és un missatge per aquell senyor que no sabia que li deia que no a la futura campiona del món en la selecció espanyola de futbol, guanyadora de la Champions. Ho he fet jo. També m'han contat una cosa i que tu no eres molt d'estudiar. Sí, a mi m'han contat una que és molt grossa i és que un pip vares tenir un examen a escola que havíeu d'estudiar pobles de Mallorca i en aquest se'n va anar el professor i li va demanar per treure un 5 quant de pobles he d'estudiar. Sí, sempre ho poden. No poden ser tan vagos. Ja, però jo què sé. Bé, mira... Amb el futbol no som pagos, però en l'escola era algo que a mi ja s'ha asseguda 5 hores escoltant de qualcú, pues m'avorria. I jo li deia, Imagina't, t'havien de formar. Dic, que necessito per treure un 5. I me deixo jo, pues treia el 5. I doncs, ara, tu com bé saps, jo no ho dic massa per tu saps, jo som director d'un concurs d'èxit d'aquesta casa, que és Jo en sé més que tu, i jo avui, en el Pim Pam Llum, te faré jugar per veurem quin sap més dels dos i com competirem una estona. Que entri que accelera. Dale, Vinga, va. au, aixeca't i vine. Ho he de perdre. Jo tampoc. Això. Posa't aquí, jo me posaré aquí, i na llum Vinga. se posarà. I jo seré presentadora de... Has presentat un concurs qualque vegada? Qualque pic a la meva vida he presentat llargues estones de concursos, sí. Ara me sona. Sí, te sona, No ho feia malament. No ho feia malament per ser llum barrera. Bé, la qüestió és... El concurs se dirà quin sap més, Naqueta o Àngel Aguiló? No està preparat, això, perquè guanyi jo. Encara que és un somni fer realitat, saps? Poder jugar i dirigir i va preparat, això. Competitiu. I guanyar a una futbolista. Segur que te saps la resposta, ja. Mira, ara darrerament se posa americanes per competir en jo, saps? Sí. Fins en aquest punt. I me sento empoderat, sento que I estic boníssim. t'estàs posant mames o és que estàs entrenant? No, estic fent Doncs també ho fa per competir. La qüestió, tu mos formularàs una pregunta, vale? Sí, que les tenc aquí. I tindrem 5 segons. No, 10. 10, perdona. 10 perquè hem decidit que 5 era molt poc, Tens raó. I tindrem 10 segons per donar totes les respostes possibles. Vale. El que en doni més amb el temps, guanya. Exacte. Val. Jo tindré el temps, com sempre, controlat aquí en el meu rellotge, i... Quan s'acabi el temps, Quan s'acabi el temps, pitjaré el d'això. Vale? Vale, vinga, dali. Molt bé, Estàs idò, preparada? No. No te posis nerviosa. Ja estic nerviosa. Li pots xivar coses. No. Jo avui me n'he d'anar aquí, conya. Estic suant i tot. T'estàs posant nerviós i tot. Bé, Vinga, va! Començarem amb tu. Va, tindràs 10 segons per dir-me pobles Ja m'he vist la pregunta. de Balears. Temps. Va. Pina, Alcalla, Santa Maria, Sant Eugeni, Solla, Estella, Valldemossa, Porles, el Cudi, Muro, la Pobla, Sant Cervera... Escolta, ja està, que li heu donat més, per favor. Perquè pareix el Real Madrid, això, en Xavi, que ajuda. Mos fareu un clínex per aquesta persona, que s'està suant viu. Estic. És que no. Mira, això ja no va. Vinga, l'americana cedida. No. Platges de Formentera, tens? Per començar tenim Llevant, tenim Migjorn, tenim Cala Saona, tenim els Pujols, tenim les Illetes, també me'n podria anar cap a l'Espalmador, que haurien de travessar. Ja està. Bé. Vinga, seguim, va. Cata, digue'm 5 jugadores és que les preguntes han de ser teves perquè sí, de la selecció japonesa de futbol. Que vareu jugar, va. Kamashita. Sí. Kamashita i Sillita, no? No, en serio. I Taburetita. Ai, mamà. És superdifícil. I Shizuka. Ayong. T'ho estàs inventant. Sí, un poc. Ja han fet el temps. És impossible. Saps el que costa pronunciar un nom japonès? La teva obligació com a professional és saber tots els noms i llinatges de les rivals. Sí, claro. Noms i llinatges en japonès. Sí, vinga. Clar.
Bé, aquesta no mos ha anat bé. No, aquesta fatal. Aquesta s'enrabiarà. Aquesta s'enrabiarà i jo no vol dir que s'enrabiàs en jo. Àngel, tu anomena 5 jugadores del Barça femení. Home, que sabràs això? Na Catalina Escolta, Coll. Ja. Tens. Na Mapi León, Irene Paredes. Tens. Per favor. Na Aitana Bonmatí, na Letsia Putelles, na Patri Guijarro. Ja està, no, ja han fet temps fa estona. Sempre. Que te seguim. Anomena el màxim d'elements de la taula periòdica que comencin en la lletra A. Te deia que te'ls inventis. Tens. Va, demostra. Una Argento. tia que ha estat campiona del món, campiona d'Europa, campiona de Lliga. Argento. A mi dóna'm algo dels peus. Dels peus. Ossos dels peus, huesitos. Bé, ja els diré jo. Vinga. És igual, no, aquesta. Hidrogen ha de No sembrar. saps què és, que no comença Ha de amb sembrar. Vinga, No ho has seguim. sabut. No era Àngel, sabut. Digues. Fatal. com vols que ho sàpiga, anomena el màxim de convidats que recordis del Pim Pam Llum. Temps. Escolta, no, perdona, jo aquí, no m'agrada aquesta. Bon, Llorenç Santa Maria, en m'agrada Tomeu que Penya, sigui. en Don Prat, na Catalina Coll, En en Changuito. Germán Pou, en Changuito. Veus el programa? M'agrada. Tens, ja està, perquè no puc consentir. No sé si fer-se darrere o... Però això és del Madrid. Ui, lo que l'ha dicho! Ui! Bé, torn perquè vull guanyar. Vull guanyar. Bé, tenim temps per fer una pregunta Sí, més? sí, o ja... clar, la darrera que no sabem, Se m'és jo la vull difícil, jugar. no? Jo la vull jugar. Clar. Jo crec que ja has guanyat tu, t'ho has fet per guanyar tu. Que- Per tant, t'engegam, agafa l'americana i fora. El vols engegar tu, que Engega'l tu. Ja està, s'ha acabat. Fora, s'ha acabat la Perquè no tens dret a vermell. Que jo sé que tu ets competitiva i ell però- ho ha fet a posta. Exacte. Quines preguntes? Saps què te demanava ara? Sí, ja ho he llegit, per això. O sigui, capitals d'Àfrica. sí. Jo només No, me'n deixa record de El Cairo. Si no me sabia el poble de la Societat Balear, me sabia el capital. Imagina't les capitals d'Àfrica.